Són alguns dels 1.100 exemplars de tortugues que ha decomissat la Guàrdia Civil estaven en aquest viver il·legal a Llucmajor, el més gran de tota Europa, que ha estat desmantellat. S'hi han trobat exemplars de 62 espècies diferents arribades de tot el món, de terra i d'aigua, entre aquestes 14 considerades en altíssim risc d'extinció. Y dentro de ellas, si vamos por orden, pues la segunda más amenazada está dentro del grupo de estas tortugas. Claro, eso nos demuestra pues la magnitud de esta intervención. La investigació va començar l'any passat quan es va localitzar a l'aeroport de Palma un enviament il·legal de tortugues a Mallorca. El seu destinatari era un ciutadà alemany resident a l'illa que ja havia estat denunciat el 2009 per tenir una gran quantitat de tortugues. Actualment estava en perdó desconegut. Se sospita que volia vendre aquests animals. Una parella d'exemplars pot valer al mercat fins a 60.000 euros. Para otras personas que se dediquen al comercio y quieran tener más parentales o diversificar la sangre, se suele decir, o gente excéntrica que quiera tener tortugas que están al borde de la extinción o que ya no quedan en el medio natural. Els agents detengueren tres persones, dues d'elles responsables del viver, ingressaren a presó provisional i ara estan en llibertat. D'aquesta manera es considera desmantellada una de les majors organitzacions internacionals dedicades al tràfic il·legal d'espècies amenaçades de tortuga.